sushi o sushi, perquè hi ha diferència. A Sukhom hi trobaràs el millor sushi. L'Ajuntament de l'Ampolla i Ports de la Generalitat han iniciat les obres per modernitzar el passeig marítim de l'Ampolla. El projecte inclou l'ampliació de les voreres, la renovació del parc infantil existent, la millora del drenatge, l'enjardinat i el mobiliari urbà. Uns treballs que tenen com a objectiu millorar-ne la mobilitat de veïns, visitants i comerciants. Aquí tenim un passeig que és molt maco, que va des de aquí des del port fins a la bassa de les Olles, i per tant això seria la sireta del pastís, com tu veies, perquè tinguéssim un passeig de qualitat i poder gaudir la gent que ve aquí, aquest turisme que nosaltres busquem, de turisme sobretot familiar, no? I que pugui passejar i gaudir de l'entorn del nostre poble. Ajudant, com dius tu, a la mobilitat, però sobretot a la imatge del passeig marítim, no? De tant el parc infantil com tota la zona de vianants, se milloraran quan a la seva qualitat i en qual no serà aspecte, per tant la gent podrà passejar molt més millor i tindrà una visibilitat molt millor de cara al ciutadà que passegi per aquí. Les obres, que duraran 6 mesos i costaran 500.000 euros, es faran en un moment de menys activitat turística al municipi. La idea és que afecti el mínim possible i està tot llest per a un dels pics de la temporada, la Setmana Santa. Sí, només calculem ja que afecti quan menys millor al sector turístic, no? Sí que afortunadament la temporada turística aquí a l'Ampolla s'ha allargat moltíssim, però intentarem que de cada Setmana Santa ja pugui estar tota l'obra acabada i pugui treballar ja amb comoditat. La urbanització s'executarà per trams i en tres fases, on s'habilitaran fins a 5 passarel·les per creuar des de la vorera d'accés per als vianants fins a les cases i locals del passeig marítim de manera provisional.